Ja és el tercer cop que s'organitza la Nit de l'Emprenedor. Des del Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu s'ofereix a empresaris, professionals i emprenedors de les proximitats un seguit d'eines i ajudes per fer créixer la seva empresa, introduint-los en la internacionalització i en la recerca de finançament. Tot això coneixent com aprofitar les portes que ens pot obrir la crisi. D'alguna manera doncs, és un espai d'acollida de tots els projectes i negocis de Cardedeu i dels ajuntaments o del territori del voltant de Cardedeu. Hem començat a tenir periòdicament una activitat que es diu el Catalan Jelly Coworking and Workshop. Hem fet ja dues edicions, la setmana vinent farem la tercera, parlarem de com créixer sense incrementar els costos i tenim previst fer alguna activitat més a partir del mes de novembre ja d'una manera periòdica. Aquesta tercera nit es posava sobre la taula el tema del client 2.0 i com s'ha de fer la venda a través de la xarxa. Per aprofundir en aquestes qüestions, comptàvem amb un seguit de 5 professionals inscrits al CSEC. César Gil és el soci fundador de Branding for Profits i sempre s'ha mogut en l'entorn econòmic i del màrqueting orientat a les pimes. Afirma que moltes petites i mitjanes empreses han reduït els costos al màxim i que ara només els queda la venda. Però cal conscienciar-les amb que el màrqueting és una inversió i no un gast innecessari. Amb això es pot aconseguir un bon pas endavant, que és internacionalitzar el projecte. El cliente es con el cual tenemos una transacción. Entre dinero en caja o no, pero tenemos una transacción. Eso es lo primero. Segundo lugar, yo distingo el que es mi cliente y el que es mi prescriptor, porque tengo que tratar de una manera a uno y otra manera a otro. Anna Tarrés és la directora de la revista D'aquí i porta més de 20 anys d'experiència en departaments de màrqueting. L'empresa està molt vinculada a internet, ja que aquesta publicació també té un portal electrònic que opera conjuntament amb les xarxes socials i es centren en oferir continguts d'informació d'extensió local. Va considerar, no només el 2.0 o el 2.0, va considerar aspectes com producte, o sigui, conèixer el teu client i després saber el producte, determinar el preu, quina distribució fem i quina comunicació. I dins de la comunicació hem de definir les tècniques de comunicació, ja siguin offline o online. També comptàvem amb Josep Buixadera, economista que ha volgut posar solució a la necessitat d'aprendre idiomes mitjançant una aplicació per a smartphone anomenada Vini2Vini. Només cal introduir una sèrie de dades per buscar altres usuaris de l'aplicació que coincideixin amb el teu perfil per després practicar-hi còmodament l'idioma desitjat. A vegades el que vols practicar és una part de l'idioma que és difícil de practicar, que és el de la teva professió. Si tu ets advocat, trobar un advocat d'un altre idioma et serveix per practicar això. Toni Ferrés és enginyer elèctric volcat en el món del social media. Es mostra optimista en el futur del màrqueting online, després de veure com ha anat evolucionant internet i les possibilitats que pot oferir de cara a una empresa. Quan estàs parlant de 2.0, estàs parlant de fans, subscripcions, followers. El qui és fan, és client, no ho sabem, algú sí que ho serà, però realment et segueix per alguna cosa. Algú estàs oferint que li agrada, segurament. Això també s'ha d'estudiar. Lluís Serra és col·laborador del CSEC i s'ha dedicat sempre al món de la ferreteria, fins al punt que la seva empresa Brickmania també està funcionant a través d'internet. La popularització de les xarxes socials va aconseguir salvar l'empresa. El meu objectiu és unir dos mons, o sigui, unir l'e-commerce i el bricolatge, unir l'off i amb l'on, i que el client on no digui, hòstia, estic comprant un e-commerce que no sé qui són. No, no, darrere hi ha el meu objectiu de l'any 96, que era doncs, un bon consell professional. No? Vull dir, aquest bon consell professional de darrere el taulell el vull portar a l'e-commerce. I finalment, una altra col·laboradora del CSEC, Yolanda Tarrango, porta més de 20 anys d'experiència professional en el món de l'emprenedoria i participa en el projecte Inner Builders, des d'on s'ajuda a estructurar i a impulsar projectes professionals propis i aliens. Més enllà d'intentar conèixer els clients, la meva percepció és el que hem d'intentar conèixer és quin és el valor percebut dels nostres productes i dels nostres serveis. Perquè és per aquest valor percebut que els nostres clients i potencials clients ens compraran o no ens compraran, o ens deixaran de comprar. Els acompanyava també el consultor i financer Josep Tarango, qui va ajudar a elaborar una conclusió final per tancar la nit. Me decía, mira, mi punto fuerte es que yo acabo, llevo 3 meses en la red, he captado 20.000 usuarios, 4.000 son
usuarios activos, son mis clientes. Y mi gran ventaja es que conozco a cada uno de ellos porque lo hemos llamado. Estoy aplicando el contacto diario de un comercio de proximidad a Internet. La taula rodona finalitzava amb una intervenció de l'alcaldessa Calamanda Vila, agraint la feina del CSEC i encoratjant els emprenedors a seguir endavant amb els seus projectes. En aquests moments difícils és quan la gent fa projectes i va endavant. Convideu a tota aquella gent que té bones idees a no tenir por, a ser valents, a exercir el dret a decidir, el dret a fer el propi projecte, a tirar endavant. La segona part de la nit de l'emprenedor es trobava a la sala Sarau en forma de sopar. El CSEC compta amb inscrits residents a les proximitats de la vila i de la comarca i és una de les raons principals per fer contactes a l'hora del sopar després de la nit de l'emprenedor. Aquest punt de trobada servia perquè empresaris, professionals i emprenedors dels diversos sectors intercanviïn coneixements. Hem vingut aquí una mica doncs, perquè amb l'Ajuntament de Cardedeu anem fent alguna col·laboració, ens anem passant informacions d'actes que tant organitzen ells com nosaltres i a més avui doncs, el tema era prou interessant com per no perdre-s'ho. No? Tema de comerç 2.0, fidelització de clients, tot això doncs, és una cosa que no es pot perdre de vista i ha sigut molt profitós. Ens he vingut a donar suport a Toni Ferrés, que venia en representació al projecte Tiendeco, del qual en formo part, i bueno, a veure una miqueta que era la nit de l'emprenedor, ja que el CSEC ens està donant suport al nostre projecte. Aquesta empresa avui s'ha presentat aquí en el col·loqui que s'ha fet, perquè els meus fills i gendres han muntat una botiga online que es diu Tiendeco, i ells són els que han portat tot el tema d'internet i totes aquestes coses que s'han de fer, i he considerat molt interessant doncs, posar-me al dia de totes les tecnologies. Però vaja, això és cosa del jovent, però sempre hem d'estar a punt de les noves tecnologies. Tot això amanit amb el sopar ofert pel restaurant El Mosaic, que comptava amb uns quants tastets. Per començar, els raviolis farcits de verdures i llagostins. Després, la torrada d'arròs bif de vedella amb ceba caramelitzada. També unes croquetes de pollastre, hummus i una coca amb albergínies, tomàquet confitat i rúcula.